Donar l'enhorabona i dir que estàvem allí pues, n'hi havia una zona turística i mos trobaren en gent, el regidor i la regina de les festes de la Font de la Figuera, que el 6 de desembre tenen els moros i cristians. I els arrencarem unes parauletes també perquè conviden a tota la comunitat a anar a Font de la Figuera. Exactament, sí, ara comencem amb el mes de la música també i després ja anem a foc seguida amb les festes de moros i cristians. Però a banda d'això, doncs, evidentment, a banda de la gastronomia fantàstica que podem degustar en tots els bars, en els comerços, l'embotit tradicional, amb les pastes que tenen, que són fetes, són pròpies d'allí també, doncs tenim el Museu Històric i Etnològic, on poden visitar, poden contactar a través de la pàgina web lafontdelafiguera.net i així poder concertar visites tant al museu com als cellers de la font, a la cooperativa La Vinya i a Bodegas Antònia Raez, i així podem passar un dia d'allò més bé. Molt bones. Una experiència molt recomanable. I a més en la font, un poble tan fester i amb una tradició tan bonica com la dansa. Un plaer ser la Regina, de veritat. Hola, soc Tamara Micó, la Regina de la Font de la Figuera. Us espero a tots el proper desembre en la festa de moros i cristians i envie una gran salutació als programes Som Vic i Vents de Festa. Bueno, pues moltes gràcies a la regina de la Font de la Figuera que ens ha enviat una salutació. Un beset. Moltes gràcies per la invitació.